no puc estar més avergonyit de vosaltres. No puc estar més avergonyit perquè en 4 anys que duguem heu fet una oposició nefasta que està constatada i inclús gent que vos ha recolzat m'ho ha transmitit. Heu fet una oposició zero. Zero o menys. Vosaltres i Ciudadanos, els dos. No se llegiu els projectes, no se mireu les coses i sou capaços i teniu el valor de demanar un plenari extraordinari per el tema del Festardor. No teniu encara prou vergonya com per reprovar-me a mi i al senyor alcalde. T'inventes tots els argumentaris que has tret així per a una única raó, que és desprestigiar-me a mi, a este home, al festival i en general al poble. Nosaltres volem millorar i esteu així per a aportar, per a millorar i per a solucionar aquests defectes o aquestes coses que té el festival, per a millorar-lo i que així se'ns quede el festival per aportar aquest benefici econòmic, endavant, benvinguts sigueu. Però jo crec que no. El que vos molesta, i ho tornem a repetir, és la música que va sonar. Esta música té un contingut social, de protesta, parlem d'ecologisme, de feminisme, antifeixisme i els problemes de molts jóvens que es pregunten diàriament. Així que si voleu millorar i fer que el nostre festival siga una referència, endavant. Així mos trobareu. Però crec que no, que el que vos preocupa és que milers de jóvens vagin a un festival el qual, a més de divertir-se, se'ls convida a pensar i a tenir un espírit crític.